Un dia et lleves i t'adones que molts dels teus amics han decidit posar els seus estalvis en fons d'inversió, o que han comprat or, o bons d'estat, o que porten un temps jugant amb les criptomonedes. Els més ràpids i rics ja compren pisos no per viure-hi, sinó per invertir. I qui no en té prou per comprar-se un pis, pensa en comprar-se un pàrquing. I tu et sents estranya. Tot això et sembla una mica pervers, però a la vegada et va agafant una por irracional, com si d'alguna manera t'estiguessis quedant molt enrere en una cursa de fons. I t'imagines amb 50 anys vivint en un soterrani de 20 metres quadrats sense llum, menjant llaunes de menjar de gat, mentre tots els teus amics de la joventut naveguen amb un iot per les illes gregues, lluint els seus nous implants capil·lars. Per altra banda, obres TikTok i et trobes tot de joves com tu recreant-se en el doom spending. Doom vol dir perdició, vol dir fer una cosa amb un sentiment de fatalitat, de que al final serà tràgic i spending, gastar. Vaja, que ha nascut la tendència de gastar diners de manera impulsiva perquè com que sembla que el futur està perdut i tot anirà pel pedregar, almenys dona't un caprici i compra't aquestes botes cares que tant desitges, perquè al final no fer-ho tampoc et traurà de pobre. Cal dir que aquesta tendència hiperconsumista s'atribueix especialment a la gent jove. El cas és que ja sigui malgastant compulsivament o controlant fins l'últim cèntim, hi ha una sensació d'intranquil·litat general en relació amb què fer amb els diners, òbviament accentuada per una alarma de recessió econòmica, inflació i una altra crisi que s'apropa. Avui ens preguntem què hem de fer amb aquests 5.000 o fins i tot 10.000 euros que has aconseguit estalviar ara que tothom parla d'inflació. Tenir els diners al banc és sinònim de perdre diners? On queda l'ètica en temps del campi qui pugui? I com condiciona el debat sobre economia l'auge d'aquests senyors anomenats criptobros? Per parlar-ne ens acompanya avui en Carles Badenes, economista i politòleg. Bona tarda, Carles. Què tal, com estem? I havia de venir també en Pau Vico, però ens disculpem per no haver pogut assistir i esperem recuperar la conversa amb ell més endavant. Doncs comencem. Passarem directament al test de cultura general. Avui el faràs sol, però... Dur, sense contrincant és competint com contra tu mateix. fallar a porteria buida, no? Ja veuràs que serà encara millor. Comencem amb la primera pregunta. Per trencar el gel, com s'anomena la teoria que diu que les polítiques econòmiques que afavoreixen els rics acaben beneficiant a tota la societat en conjunt? Seria trickle down o teoria del goteig. Molt bé. Molt Sí, interessada fàcil. en saber com funciona aquesta teoria. Després ens Tinc moltes l'expliques preguntes. millor. Quin d'aquests no és un mètode famós d'estalvi personal? El mètode Kakebo, en japonès, la regla del 50-30-20, necessitats, desitjos o estalvis, o el mètode Fibonacci. El mètode Fibonacci. Tu en fas servir un dels altres dos? Jo no en faig servir. No fa servir cap, Vinga, molt bé. Seguim. Quin percentatge de joves de 16 a 29 anys està emancipat a Catalunya el 2025? M'he de tirar a la piscina, no? Més o menys, sí. Pots dir una aproximació. 30%. No, més baix. M'he passat Encara molt? més baix, sí. Un 17,6%, que és una de les xifres més baixes de l'Estat. I de fet ha caigut 3,8 punts en un any. O sigui, Molt bé, ja veieu. Seguim amb què són les despeses formiga, que és una cosa que a mi em fa bastanta gràcia. No tinc ni idea, però vaig a llançar-me a la piscina. Entenc que són aquelles despeses poca cosa, poca substància, diríem, no? Que van fent forat a la butxaca. Molt bé, és exactament això que, com dèiem, aquest discurs dels criptoeuros i tot això t'animen a deixar de fer-ho, no? Per exemple, el tallat que et compres al bar cada dia el podries estalviar fent-te a la casa, no? Sí, i segur que podries comprar 10 pisos després. Exacte. En quina dècada va començar a fer-se popular la targeta de crèdit? Als anys 50, als anys 70 o als anys 90? Va, vaig a ir als 70. Doncs una mica abans, va ser als anys 50. Aquí la primera targeta de crèdit va ser Diners Club. Diners. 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 Sembla que es digui Diners Club. Fa molta gràcia. Però no, perquè és creada per Frank McNamara, dubto que sapigués parlar català. Es va inspirar un dia que es va deixar la cartera a casa quan havia sortit de sopar a un restaurant. Seguim. Quina és la criptomoneda més coneguda del món? Seria Bitcoin. Molt bé, creada el 2009, va obrir camí a tota la resta. I per acabar tenim una pregunta, que què faries tu si tinguessis 10.000 euros estalviats ara mateix? Què seria el primer que faries sense pensar-ho, allò, 3 segons? No ho tinc molt clar. Em costa imaginar-m'ho. Primer m'aniria a sopar, no sé, faria alguna celebració. Però... Molt bé, clar que sí. S'ha de disfrutar, home. Doncs amb això podem començar amb la tertúlia.
L'altre dia algú deia que els catalans no és tant que siguem rates, que també, no mentirem, però que és més el tema, no, de que ens costa parlar de diners i que realment és una evidència que és un tabú. A mi em passa una cosa, des de que em vaig fent gran, que noto que cada cop sé menys quants diners tenen els meus amics, quants diners estalviats tenen, però a la vegada tothom diu tota l'estona que és pobre. Llavors, tu creus que hauríem de parlar més de diners o que ja n'estem parlant tota l'estona, que és una fal·làcia, això? Vale, primer, a punt antropològic, no? Com a València, resident a Catalunya. És cert que jo quan vaig vindre ja fa molts anys a viure a Catalunya em vaig xocar, acostumat, diguem, a l'ostentació de tota una elit empresarial i política valenciana en temps del fabrisme i de Camps, etc. No? Que justament era tot el contrari, no? L'ostentació de la riquesa i dels diners, i no només entre diguem, una dreta berlusconiana, sinó també entre part de l'empresariat, dels constructors, fins i tot per part de treballadors que els havia anat relativament bé. I és cert que a Catalunya hi ha com aquesta vergonya de ser ric, no? No sé si és vergonya, si és culpa, suposo que és una herència del noucentisme, no sabria molt bé com dir-ho. Però responent a la pregunta, diguem, segurament més interessant per al que hem de tractar, sí que crec que hem de parlar més de diners. Jo crec que hem de parlar, sobretot, almenys en l'àmbit del treball, hem de parlar de salaris. És a dir, crec que és bona pràctica parlar amb els nostres companys de què guanya cadascú, deixar les coses clares, perquè si no és també molt fàcil que ens enganyen, i crec que són tabús que s'han de trencar, diguem. Per exemple, també hi ha com aquest tema, no, de que una mica tots ara partim més o menys de, sobretot la nostra generació, no, que tenim 25, 26, 27 anys, tots cobrem més o menys el mateix i tots partim una mica del mateix context, però sí que és veritat que comences a percebre que potser alguns d'aquí un poc o d'aquí més, però de manera més fàcil segurament acabaran tenint accés a un pis de propietat, per exemple, i d'altres sembla que potser mai podran contemplar com aquest horitzó. I això comença a obrir com unes escletxes de tensions que sembla que potser ens comencen a enfrontar de manera indirecta o ens separen. Com veus tu això? Perquè a mi és una cosa que em preocupa. Bueno, és un tema, a més el que s'ha d'afegir, o sigui, no només com li va a cadascú en termes d'ingressos o d'estalvis, sinó que s'ha d'afegir la qüestió de l'herència, no? Que segurament, justament en la qüestió immobiliària o del sostre, per dir-ho així, doncs és probable que en les properes generacions marque moltíssim la diferència. Per tant, a favor de visibilitzar aquestes coses, sé que és una cosa complicada, jo tampoc no vaig parlant de diners ni de quant tinc ni de quan guanyo, no? Però que crec que és una cosa que ens hem d'acostumar a fer, no des de l'ostentació, sinó des d'un poc la transparència, per dir-ho així, no? I la honestedat. Sí, al final és això, que potser parlem molt de diners en abstracte, de dir ara mateix doncs, hi ha inflació o els preus del lloguer estan pujant o no sé què, però ningú parla de si li han pujat a ell el sou o si ha aconseguit estalviar X quantitat de diners o no ho ha aconseguit. De fet, l'economista Teodor Damas afirma que estalviar en una societat de consum és antisistema. Creus que és així? Bueno, lo que és antisistema és organitzar-se contra el sistema, no? Per a canviar coses fonamentals del sistema. Jo crec que els estils de vida o les actituds, bueno, poden ser més o menys coherents amb el que funciona o amb la lògica imperant, però no són antisistema per se. De totes maneres, jo diria que l'estalvi és més una qüestió primera, de renda, és a dir, això sí que està estudiadíssim, que el que els economistes diuen la propensió a l'estalvi, és a dir, aquella part del pressupost que tu estalvies varia molt en funció de la renda, els que guanyen més poden estalviar molt més, no? I després està molt relacionat amb l'edat, amb el cicle vital. Clar, una cosa i l'altra es poden combinar i dir, vale, m'he plantat amb 40 anys i no he estalviat gens, però sí que està bastant estudiat que hi ha moments de la vida, sobretot en primers anys de vida adulta, s'acostuma a estalviar més, després hi ha un procés, o tradicionalment hi havia un procés de desestalvi molt fort, que era demanar un crèdit, una hipoteca, no? I després en els últims trams de vida es torna a estalviar bastant. Per a mi el que és més una actitud antisistema més que estalviar és treballar poc. O sigui, treballar el mínim possible i gastar el mínim possible. Això sí que va contra la lògica del sistema, però entenc que no està a l'abast de tothom i, de fet, permanentment se generen les condicions, tant de culpabilització, d'assenyalar al gandul o al suposat gandul, com les condicions més materials de privar-nos de coses per a obligar-nos a tornar al mercat de treball a fer més hores. No? Abans treballàvem per a guanyar-nos el pa i ara treballem per a pagar el lloguer, però al final assenyala un poc canvi de condicions que abans algunes coses que potser donaven més per fetes o que no eren tan problemàtiques. Per altra banda, també la Natàlia Ginsburg, l'escriptora, al seu llibre de les petites virtuts, ella diu que una de les petites virtuts que se'ls ha d'ensenyar als fills no l'estalvi, sinó la generositat i la indiferència cap als diners. Sento que potser aquesta frase, segons el que tu dius, hauria envellit una mica malament, també, no?
que soc poc hippie, jo. Ja. No, o sigui, em sembla bé ser generós, però ser generós amb els teus, diguem. Crec que és important i que, diguem, la idea de la solidaritat, no? Que al final és compartir el que es té i no el que sobra, em sembla importantíssima. És la base d'una comunitat sòlida, no? I d'unes relacions, diguem, sanes. Però la indiferència davant dels diners pues, se la pot permetre qui en té, bàsicament, qui en té suficients com per a no haver-se de preocupar. I diria que no és necessàriament una virtut, la indiferència, diguem, aquesta indiferència franciscana davant dels diners, per exemple, quan tu estàs negociant un lloguer o un salari. No? Vull dir que de vegades aquesta indiferència implicaria, bueno, a part de que et prenguen el pèl, una injustícia, no? Afavorir a qui no té tanta indiferència però pot ser-te molts més diners. No? I a vegades, potser fins i tot involuntàriament, tu perquè tens aquesta indiferència que et ve donada perquè tens molts diners i no te n'has de preocupar, pot perjudicar a d'altres que vinguin darrere teu perquè tu estàs posant uns estàndards que la gent que no té tants diners no podrà arribar-hi. Totalment, sí. De fet, això ens fa pensar també en els preus dels aliments, no? Que han pujat moltíssim, que tu vas al supermercat ara i el que pagues és molt més car que abans. I per posar dades d'aquesta sensació generalitzada, segons l'OCU, que és l'Organització de Consumidors, la cistella de la compra és un 36% més cara que el 2021, just després de la pandèmia. I en aquelles dates hi havia un relat que justificava aquesta pujada de preu, que era la guerra d'Ucraïna, que això ens està fent pujar moltíssim els preus i tal. I ara la conversa entre la gent és que és la inflació, però no acabem d'entendre ben bé d'on surt aquesta pujada i creiem que estem parlant de coses que no acabem de comprendre. Si aviam si ens pots explicar com pot ser que hagi pujat tant el preu dels aliments bàsics. Vale, això és de lo més complicat que es pot fer en poques paraules, com a mínim per a mi. D'una banda, una cosa és la pujada de la cistella de la compra. O sigui, allò que diem inflació és un concepte bastant abstracte, perquè és com una força, no? Pues impersonal i que ve donada, però al final la inflació és una manera de dir que estan pujant els preus, no? I que ho estan fent de manera sostinguda. Però els preus pugen de manera diferent. Si, per exemple, pugen els preus dels aliments una vegada, al mes d'agost o al mes de setembre, i es queden allà, realment no parlaríem d'inflació, parlaríem d'un salt de preus, no? El tema és que això tendeix a contagiar-se. I la manera com es contagia, bueno, hi ha diferents maneres com es pot contagiar això, no? Una d'elles és el conflicte, podríem dir la pugna distributiva, que podria ser, tradicionalment havia sigut entre empresaris i treballadors, però que també es pot donar entre diferents grups de treballadors i entre diferents grups d'empreses. Per exemple, empreses energètiques o empreses que estan en una posició d'oligopoli tenen més capacitat per imposar els seus preus, no? Al final, una mica la paradoxa de la inflació en el capitalisme, al final el capitalisme és una economia que es basa en el benefici, però que es basa en el benefici en un entorn de competència. És a dir, les empreses poden voler pujar el preu, però hi ha algun tipus de força que es regula perquè si tu vens més car que el rival, doncs perds, no? Amazon et trau del mig perquè vens més car. Per tant, el capitalisme és una economia competitiva i que ha tendit a reduir els costos de produir totes les mercaderies, però al mateix temps és una economia monetària, és una economia financiaritzada, on el crèdit permet que la demanda vagi més ràpid que la producció de béns i serveis. Per tant, que puguem comprar més, que estirar més el braç que la màniga, per dir-ho així. Si juntem aquestes dues coses, no? Que és conflicte distributiu, que tradicionalment havia tingut potser més importància, i aquesta dimensió d'economia monetària, molta importància del crèdit i dels bancs, s'explica com es pot contagiar. La inflació al final és un efecte contagi. Comença, per exemple, en la llum o en els aliments i es trasllada als salaris o es trasllada a altres productes. I una última cosa sobre aquest episodi concret d'inflació, jo crec que hi ha alguns elements com molt específics, per exemple, venien de la pandèmia, s'havia aturat tot i reactivar tot de manera coordinada doncs, genera tensions i colls d'ampolla. S'havien injectat molts diners en les empreses, però també en les famílies. Hi havia capacitat de consum. Per exemple, als Estats Units, algunes famílies tenien molta capacitat de consum, malgrat que l'economia estava paralitzada. Però crec que també hi ha una qüestió bàsica, que és que alguns components essencials del nostre pressupost i del funcionament de tot l'entramat productiu, com pot ser el petroli, poden ser els hidrocarburs, que estan pràcticament en totes les activitats, no? Estan en el transport, estan en la generació d'energia, estan en la producció en general, o els aliments, en gran part som dependents de l'exterior perquè vivim en una economia globalitzada. I això implica que no només no els controlem, en el sentit que no tenim sobirania damunt d'ells, o sigui, sobre ells, que en el cas del petroli és normal perquè no en tenim, no? Diguem, el nostre subsol. No només això, sinó que estan subjectes a volatilitat geopolítica, que ara sabem que està molt de moda, i estan també dominats pels mercats de futurs, que són mercats especulatius. O sigui, són mercats on entren capitals, bàsicament, a especular. A dir, jo compre barat per a vendre car o operacions més complicades que això. Diguem que la combinació de tot això és el que explica com
fruit de la reactivació postpandèmia i de la guerra, el creixement d'alguns preus, com podia ser dels hidrocarburs i d'alguns aliments, es va anar contagiant a la resta de l'economia. I davant d'aquesta mena de sensació de que la gent, no, davant de tot això que potser des de la desinformació, no, reacciona dient la inflació, com si fos una recepta màgica, no? I sembla que, doncs, al final acabes pagant amb la targeta igualment, no? Baixant el cap i marxant cap a casa. Com una mica què li diries, no, a aquesta gent? Fins a com hem de reaccionar davant de tot això perquè sembla que no estigui a les nostres mans i que no puguem fer res per evitar-ho. D'entrada, que el que sembla un conflicte entre salaris o capacitat de consum, entre salaris i preus, de fet és un conflicte entre salaris i beneficis, perquè el que jo estic pagant de més, qui s'ho està quedant? On està anant això? No està desapareixent per una... L'altra, que tradicionalment havíem tingut eines per a seguir el ritme de la inflació, i eren unes eines que es deien sindicats forts. Val? De fet, nosaltres ara ens espanta la inflació, però no la crisi del 70, que va haver una inflació molt alta, sinó 50, 60, i no només a l'estat espanyol, sinó arreu d'Europa, la inflació era bastant més alta que el que estem acostumats nosaltres fins al 2022. No? I això en part responia a que tu em puges els preus, però jo exigisc una pujada de salaris, tu trasllades aquest augment de costos laborals als preus, hi havia com una espiral inflacionària. Això avui, en certa manera, no diríem que s'ha acabat, perquè en els últims 3 anys hi ha hagut certa recuperació de poder adquisitiu, però vaja, que necessitem, no vull enrotllar-me, necessitem sindicats forts quan hi ha pujades de preus. I després que quan hi ha un interès per regular algun preu, com ha passat en el cas de l'energia, en el cas del sistema de tarificació elèctrica a l'estat espanyol, amb l'excepció ibèrica, quan hi ha interès macroeconòmic, diguem, no? Un interès que és definit com a general per regular un preu, l'Estat resulta que té capacitat per a fer-ho. I, de fet, la inflació a Espanya, a l'estat espanyol, va ser controlada molt abans que a la resta d'Europa, en part perquè es va regular el preu. Temporalment es va regular el preu de l'energia. Cosa que de vegades sembla que siga un pecat mortal, no? Ens preguntem des d'aquí si és viable, si podem esperar que els salaris realment sí que corresponguin a aquest augment de preu de la vida. Òbviament has parlat dels sindicats, però també com el paper de les empreses, per exemple, no? Com es justifiquen elles davant d'aquestes demandes? O sigui, al final, més que una qüestió de justificació, això és una qüestió bàsicament de poder. No? I hem de pensar que portem 50 anys dominats per unes receptes de política econòmica que bàsicament estan fetes per a doblegar els sindicats a través de la inflació, precisament. És a dir, hem cedit molt de poder als bancs centrals que, quan la crisi de l'euro van veure que tenien molta capacitat de fer un torcebraç amb els governs, de guanyar un torcebraç amb els governs europeus, per exemple, que ara estem veient que hi ha també allà una pugna entre la Reserva Federal i el govern de Trump, no? Però és perquè bàsicament els hem cedit a una gent a qui ningú tria la capacitat de delimitar el marge de la democràcia o el marge de les decisions polítiques dins de l'economia. I tot això, en part, ha vingut justificat per una crisi inflacionària, que és la crisi dels 70 i després dels 80, a la que els treballadors tenien capacitat, les majories socials tenien certa capacitat de respondre. És a dir, ells van dir, uau, ens estan fulminant, ens estan fent cedir, ara anem a posar-nos més durs per intentar rebaixar aquestes queixes i que no ens torni a passar, que ens tornin a marcar ells quin és el límit de nosaltres el que hem de pagar o on hem de posar els estàndards dels preus. És a dir, que ara potser el que hauria de passar és que s'arribés a un punt d'inflexió, que no sé quin hauria de ser, en què també la gent dels sindicats es posés les piles i tornés a trobar la fórmula per apretar els empresaris perquè puguin pujar els sous, no? Clar, els bancs centrals realment el que et diuen, i això no ho diuen de manera molt oculta, això ho diuen obertament, simplement que tendim a no llegir-los molt o a mirar només els titulars, no?, del que diu la Lagarde en cada moment. Però realment el que diuen els bancs centrals és si veiem que els salaris, si veiem que els costos laborals, no? Si veiem que els costos laborals... És que m'encanta més Sí, com li fan diuen, servir la manipulació del llenguatge. Costos laborals, el salari, el que cobres, la nòmina... Si els costos laborals de les empreses s'acceleren seguint el ritme de la inflació, això s'anomena un efecte de segona ronda. Han crescut els preus, però els salaris intenten seguir el ritme dels preus. Si veiem que passa això, ens haurem de posar durs per a generar atur. O sigui, el que et diuen és això. Tallarem el crèdit, el farem molt més car, pujarem els tipus d'interès per a que les empreses contractin menys, invertisquen menys i frenen l'activitat i generar atur. Perquè saben que l'atur és una manera de frenar els augments salarials. Però això ho diuen explícitament, vull dir que no és una conseqüència indesitjada, això és l'instrument amb el qual intervenen des de fa 50 anys. No? I el que t'estan dient és això, el límit és que tu estigues qüestionant l'estabilitat de preus i els marges de benefici empresarial, no? que des del Banc Central s'entenen com a normals.
Respecte a quin és el... Per dir-ho així, si hi ha un llindar a partir del qual ens rebel·lem, no hi ha un llindar econòmic, perquè al final, primer ens acabem acostumant, com és lo de l'olla amb la granota, no? Que comences amb l'aigua tèbia fins que ja està bullint i ja t'has anat acostumant i es cremen allà, no? Però... O sigui, més enllà de que es va movent, diguem, el llindar, les famílies tendeixen a ser estratègiques i adaptar-se a les situacions. Per exemple, pensant en els lloguers o en l'encariment del preu de l'habitatge, que és el que fan moltes les famílies que no arriben, doncs apinyar-se. Compartir pis entre diversos. No? Doncs dormirem tots a la mateixa des de habitació fa i molt, punt. O amb l'oli d'oliva, doncs no comprarem oli d'oliva i comprarem oli de girassol. Exacte. O més barat. I retallar consum en el que es pot i en el que no es pot no. Ara, el que sí que hi ha són punts d'inflexió, diguem, més polítics, i això està més relacionat amb un concepte que no puc explicar excessivament, però que crec que és interessant, que és el concepte d'economia moral. És a dir, allò que el poble considera que és just, però per entendre que la inflació és justa o injusta, hem d'entendre que és un fenomen social, polític, en la qual intervenen decisions, intervenen equilibris o correlacions de forces, no? Intervenen poders, intervenen empreses i autoritats econòmiques. Perquè si no sembla que plou. No? Si no sembla un fenomen natural. Però la idea d'economia moral seria que hi ha un punt en el que la gent diu però és que això no és raonable, això no està dintre del que nosaltres podem acceptar, del que està dintre dels nostres esquemes de sentit comú, per dir-ho així. No? I això sí que de vegades arriba a un punt d'inflexió que genera moltes vegades revoltes. No? I n'hi ha moltíssimes, de vegades lligades a un producte concret que està regulat. Ara me ve al cap les armilles grogues, no en un context superinflacionari, però és per la pujada de preus del combustible, o me ve al cap el caracazo a Venezuela també vinculat a l'augment de preus de la benzina. Vull dir que és una cosa que s'ha donat moltes vegades. No? Però té més a veure amb aquesta idea de justícia. No amb el no poder més, sinó amb aquesta idea de ja està bé, m'estan prenent el pèl, m'estan fent la vida impossible, no? I ens l'estan fent a tots, i això no podem acceptar-ho. O sigui, jo crec que el llindar està sobretot per ahí. El problema és que mentre no s'atravessa aquest llindar, que no és una cosa que vinga donada, sí que està... És més difícil d'explicar en termes, si voleu, teòrics, però sí que està bastant estudiat que els contextos inflacionaris que no porten un esclat social tendeixen a afavorir postures d'extrema dreta. És una cosa que... No cal dir res més. O sigui, que en aquest cas ja venia d'abans, però és una situació que sol... Així com les recessions més... diguem, com la que van passar fa 15 anys, no? D'atur, que de fet era una recessió deflacionària, els preus fins i tot van arribar a caure, no? Sí. Que és que cau la demanda, que és que no hi ha feina, que és un poc el que volia generar el Banc Central, o el que amenaçava generar el Banc Central Europeu, però a lo bèstia, quan ja això normalment tendeixen a fer oscil·lar les posicions més cap a l'esquerra, i també ho vam veure en certa manera, doncs amb la inflació normalment, diguem, la dada empírica sol ser que hi ha una mica aquesta tendència, no? Si no hi ha els esclats que comentàvem, que no es poden donar per fets, jo crec. Llavors, una altra pregunta que ens fèiem, més enllà d'això, de com més que estan pujant els preus i què podem fer per combatre aquest desequilibri entre el que nosaltres gastem a la nostra vida quotidiana i el que guanyem, ens recordàvem de que abans d'arribar a aquest doom spending o hiperconsumisme de la generació Z que parlàvem abans davant de la recessió, els nostres pares, els nostres avis posaven diners en llocs que ara nosaltres no ens imaginem poder arribar a col·locar-los, com per exemple en comprar un pis, com per exemple guardar diners també per els estudis dels fills. Què ha canviat una mica amb la nostra generació? Per què ells van prendre aquestes decisions i quines decisions són les que nosaltres podem prendre ara o les que en perspectiva es pot esperar que faci aquesta generació? Bueno, ja és una pregunta que dona per a moltíssim. Mira, d'una banda, jo crec que hi ha el fet que comentàvem abans, que la capacitat d'estalvi, és a dir, de generar riquesa, depèn molt de la renda, va molt en funció de la renda, dels ingressos que tens i dels preus com estan, no? De les despeses que has d'afrontar. Però no només la capacitat de generar aquesta riquesa a través de l'estalvi, sinó com es concreta la riquesa, el que els economistes diuen actius, quina forma pren. Fa poc sortia un estudi, crec que era de SADE, on analitzaven, jo crec que és a l'estat d'Espanya, no, ho analitzaven per comunitats autònomes, per tant hi ha dades per a Catalunya, que no vos he portat, però vos puc comentar molt en dos pinzellades, que és com varia en funció d'on s'ubiquen les famílies en la distribució de la renda,
en què tenen la riquesa, quina forma té la seva riquesa. Pues les més pobres, les que estan més a baix, la principal forma és el compte corrent, és a dir, tenen 4 euros al banc. De fet, aquí no estaven els bitllets, però jo m'atreviria a dir que sota del matalàs segurament és la forma més comuna entre els que menys tenen. I a mesura que anaves pujant, començava la primera residència, no? El teu habitatge, que també està molt present en les franges baixes d'ingressos per una herència, diguem, precrisi, una herència del passat. Quan arribaves als decils centrals, al voltant dels que guanyen més que el 70% de la població, la segona residència o les segones residències i segones propietats immobiliàries d'ús de la família tenien molt de pes i començava a guanyar pes els actius immobiliaris llogats a tercers i al final en els que tenen més que el 90% de la població bàsicament és l'habitatge per a llogar. No? Sobretot, això és una cosa relativament recent. Només al final, els molt ultrarics tenen molt més en actius financers, com poden ser accions o coses així. No? Per tant, això ens diu algunes coses interessants sobre com funciona en termes de renda. I el que planteges o el que plantegeu té a veure també amb moments històrics diferents i amb un cicle i amb l'herència d'una crisi i amb l'herència d'una societat de propietaris que s'ha trencat. Al final, el que teníem podríem dir fa 20 anys, era primer un accés al crèdit molt barat, després unes polítiques molt basades, molt centrades en afavorir l'accés a la propietat com més general millor, moltes vegades a través del crèdit, però per a tothom, la idea de la societat de propietaris. Molta construcció, cosa que ara no n'hi ha, no? Una bombolla immobiliària bestial, i també podríem dir una certa inversió, o una certa estratègia. O sigui, és que els dos exemples que heu posat són molt bons perquè són estratègies de reenclassament, inconscients, però bàsicament la classe mitjana, com a mínim en aquest país i en molts altres, està basada o bé en els estudis superiors i en les feines associades als estudis superiors o bé en la propietat de l'habitatge. Ja si tens les dos, doncs molt millor, no? Doble seguretat. Per tant, en certa manera hi havia una inversió. Què és el que ha passat? S'ha trencat el mercat de crèdit. Avui en dia la hipoteca és un bé de luxe. Si es mira per franges de renda, només els que guanyen més es poden permetre una hipoteca, quan abans no eren absolut així. Les condicions per aconseguir crèdit són molt més dures, però el crèdit que es dona també és molt menor, comparat a... Abans es dona un 120% i d'aquí el drama social que vam tindre després amb els desnonaments, amb tota la crisi hipotecària. Però, diguem, això s'ha trencat, s'ha generat una espiral de crescuda dels lloguers molt centrada en afavorir determinats inversors que ens impedís estalviar. I, per tant, diguem que hi ha tota una sèrie de premisses bàsiques del model que han saltat pels aires. No vol dir que no es puguen tornar a recomposar. De fet, Pedro Sánchez ho ha intentat, no? Les ajudes a la compra d'habitatge. S'ha reactivat una mica el mercat hipotecari en els últims anys, malgrat que havien pujat els tipus d'interès, però s'estan prestant més. Sí que hi ha un cert intent de recomposar-ho, però ni els estudis donen la garantia d'una feina estable amb salaris alts necessàriament, tot i que segueixen sent, en termes purament econòmics, una bona inversió per a qui la pot fer. És a dir, els salaris dels que han tingut estudis superiors normalment són més alts que els dels que no. Ja veurem si això continua. Però en qualsevol cas, en l'àmbit immobiliari, que era la forma bàsica de riquesa per a la majoria de famílies a Catalunya i a l'estat espanyol, hi ha moltes coses que s'han trencat. Això es mou i pot ser que en 15-20 anys hi hagi una gran onada d'herències que veurem com modificar el panorama. Mirant les tendències actuals, sembla que modificaria cap a una segregació entre propietaris que són autòctons i llogaters que no són autòctons, no? Que han vingut en l'últim cicle migratori o en el boom migratori anterior, alguns dels quals desnonats en la crisi hipotecària anterior. És a dir, llogaters autòctons no està contemplat, això? Està contemplat perquè al final és una fase transitòria i segur que moltíssims llogaters autòctons hi haurà, però està molt més present avui en dia la propietat entre les famílies nascudes ací, entre les famílies que tenen caps de família nascuts ací, que entre els que han nascut a fora i han vingut i han migrat fa poc. No? I, la concentració de llogaters entre la població d'origen estranger és molt, molt més alta i les probabilitats d'heretar són molt, molt més baixes en un context en què tenen molt difícil comprar. Per tant, aquesta és una possible tendència i no té per què confirmar-se. Però creiem que aquesta idea que plantejàveu d'on es posaven els diners fa 20 anys, avui jo no ho tinc molt clar, perquè això no sé respondre. Jo estic en un compte corrent. Perquè aquesta idea que tu planteges, no, de la societat de propietaris,
com es construeix, perquè és una cosa que és com semicultural, no? Vull dir que en molts altres països no hi ha com aquesta tendència que la classe mitjana ha sigut propietària de cases des de sempre, no? Bueno, es construeix políticament. O sigui, es construeix políticament. Hi ha intervencions del sector públic molt massives, algunes que són tan lentes i tan graduals i tan de formigueta, per aplicar el terme formiga a un altre tipus de fenomen, que són imperceptibles, però hem de pensar que una quarta part dels habitatges de l'estat espanyol, una quarta part, s'han construït amb diners públics. Molts d'ells en concepte d'habitatge de protecció oficial, que després ha passat a ser un actiu immobiliari amb el que es pot especular lliurement. Que segons l'AIREF, que és l'autoritat que vetlla per la responsabilitat fiscal de l'Estat, quan ja havia passat tota la bombolla immobiliària i ningú estava comprant cases, o relativament poca gent comprava cases per a viure, l'Estat se seguia gastant centenars de milions d'euros en subvencionar a través d'exempcions fiscals la compra d'habitatges. O sigui, que diguem que tot això s'ha construït no només a través de la cultura, sinó a través de moure els elements, podríem dir, materials, organitzatius, econòmics que feien falta. Pues, posar subvencions, posar terreny públic molts ajuntaments, facilitar que el crèdit arribi on ha d'arribar, etc. Desregulant molt l'ús del sòl, no? Amb la llei del sòl. Diguem que ha sigut un procés construït i que moltes vegades coses que associem a la cultura depenen d'un marc institucional i d'una tradició que ha estat molt determinada per qüestions, poden ser demogràfiques o econòmiques. Però per què és estratègic tenir una classe mitjana de propietaris? Absolutament. Per què? O sigui, perquè és gent que, diguem, els seus interessos estan vinculats a la defensa de la propietat i perquè els seus interessos, primera, perquè moltes vegades són propietaris que no ho són, és a dir, són propietaris hipotecats, són propietaris quasi en els últims anys de vida. Això sembla que no, però limita molt la teva llibertat. Sembla que te'n dona molta, però limita molt la teva llibertat per a dir-li al teu cap, mira, jo me'n vaig, que no m'agrada com em pagues, perquè has de pagar una hipoteca al mes següent, i si no et jugues que et foten fora de casa, et jugues que et foten fora de casa i perdre tot el que has pagat. Et pots arriscar molt menys, no?, també, a prendre decisions, sí. I després vincula part dels interessos, diríem, dels interessos materials en el que es coneix com a efecte riquesa. Moltes famílies, per més que no els interessi i per més que no siguin partidàries de que els preus de l'habitatge pugen, tu en el moment en què has comprat, en el moment en què has signat el contracte... Ja te la suda. No, de fet t'interessa que pugen, perquè si en un moment l'has de vendre perquè vas apurat, doncs si és més car millor que si és més barat, no? I et pilles els dits. Vull dir que hi ha un vincle d'interessos material que no és culpabilitat, o que no és que les persones propietàries són mesquines, perquè a vegades planteges estos temes i sembla que estigues acusant moralment, no? I no va per aquí, va per una manera bastant intel·ligent de vincular els interessos de sectors populars, els interessos del conjunt de la societat, o una part molt àmplia de la societat, als de les finances, de l'entramat financer immobiliari. I això qui ho va dissenyar va ser el franquisme, no? La idea del passar de país de proletaris a país de propietaris, però els partits de la transició, els partits dinàstics, no han tingut cap problema en donar-li continuïtat. De fet, ho han fet servir molt, PP, PSOE i Convergència i tots. I en molts altres llocs s'ha copiat. De fet, el Regne Unit, que era el país europeu on hi havia un parc públic més gran, Margaret Thatcher, una de les seues grans apostes, a part de matxacar els sindicats, en concret els sindicats de miners, és precisament vendre a preu de saldo estos habitatges, no per evidentment obtens diners per al sector públic, que te serveix per a sanejar comptes públics, el que sigui, però sobretot estàs creant una franja de propietaris que abans eren obrers i que abans s'identificaven com a obrers i ara s'identifiquen com a classe mitjana. Això no sempre és tan automàtic, però està bastant demostrada la seva eficàcia política i, per tant, ha sigut un projecte ja recorregut. Llavors, ara si ja tenim una mica una idea d'on sorgeix aquesta idea, no, de ser propietaris, i tal com hem dit, ja no podem ser propietaris, o sembla que cada cop serà més difícil, i no només és una part petita, sinó que cada cop sembla que més gent, no? Serà difícil que pugui arribar a ser-ho algun dia. Potser ens hem d'arribar a treure del cap aquesta idea? O plantejar un altre model? Veus una alternativa viable? A mi em sembla essencial plantejar un altre model, en concret en la qüestió de l'habitatge, que potser ens estem centrant més en això, però em sembla essencial, perquè aquí no es tracta només d'una forma de riquesa o de què fem amb els diners, sinó es tracta d'un sostre, es tracta del bé més essencial i el que permet gaudir de la resta. Per tant, em sembla que hem de transitar un altre model que no es base en què el meu accés posa més difícil l'accés del següent.
més enllà de la condemna que puguem fer de l'especulació, al final el model es basa en això. Jo compre i m'interessa, encara que no ho vulgui, encara que siga un plaer culpable, per dir-ho així, però m'interessa que pugen els preus i que siga més difícil per al que ve darrere. Això crec que ha de canviar. De fet, ja ha canviat, encara que no ho vulguem, no? Per tant, del que es tracta és de garantir que el lloguer sigui una opció viable i segura per a la majoria de la població. Crec que no hi ha una altra manera de plantejar això, no? Després, en altres actius o en altres formes de riquesa es podrien plantejar altres coses, però em sembla que en el model de l'habitatge ha saltat pels aires i ha saltat de manera prou contundent, no? Enfonsant-nos en la misèria durant bastant de temps, com per haver de tornar a reproduir el mateix, no? I que tornen a haver de tornar a sentir a Salvador Illa o a qui siga, com deia fa poc, que l'única solució és construir. Escolta, això ja ho hem vist. Ja pujaven els preus i vam construir i van seguir pujant, fins que van deixar de pujar i se'n va anar tota la merda, no? Per tant, això és un model que és absurd, però que està molt relacionat amb aquesta idea de riquesa. És a dir, que l'habitatge és la concreció de la riquesa d'una família, no? Exacte, o sigui, jo crec que hem parlat tant d'habitatge perquè al final és el que et dona la seguretat de que els teus diners estaran en un lloc segur, que no es devaluaran i que, a més, això et permetrà també traslladar aquesta herència als teus fills i filles. Ara, també hi ha un altre factor que potser fins ara ens havia donat certa seguretat i que ha deixat de fer-ho, que és el sistema de pensions, que ara ens estem començant a trobar generacions en què les pensions dels pares permeten fins i tot viure als fills, no? Que no estan arribant a poder tenir un sou prou estable com per mantenir-se. Llavors, això com acabarà? Perquè ara s'està convertint en una polarització entre generacions que tampoc acabem de veure que afavoreixi ni a uns ni als altres. Sí, o sigui, a mi em sembla que hi ha un discurs molt interessat en això, no? En dir, no, ara la culpa de la precarietat del jovent la tenen els vells, ja està, no? O sigui, els vells, en general. Quan hi ha gent, primer, de cobrar una pensió molt, molt justa, i després que és que n'hi ha vells de molts tipus, diguem, no? Vells, perdoneu l'expressió, gent gran. Pensionistes. Però vull dir que tal com s'està plantejant em sembla un esquema absurd. A mi sí, jo personalment sí que crec, i potser no és l'espai per obrir el meló, sí que crec que hi ha moltes coses del sistema de pensions replantejables, sobretot les coses que són més, podríem dir, regressives, és a dir, que afavoreixen les desigualtats o que aprofundissin les desigualtats de renda i riquesa. En les pensions és pràcticament l'únic sistema de prestacions de l'estat del benestar en què si tu has sigut més ric i has guanyat més diners, cobres més. Val? Per tant, això hi ha camins per a replantejar algunes coses. Però en cap cas se m'acudiria el que hem de fer ara és començar a retallar pensions. De fet, un dels problemes de sostenibilitat de les pensions és que els salaris són tan baixos. Al final, les pensions se financen amb salaris, no? Amb impostos sobre el treball. Per tant, potser hem de buscar una font de finançament diferent. Per acabar el programa, breument, volíem parlar d'aquest tema que hem comentat a la intro sobre el debat i les idees i els valors dels criptobros, no? Que estan molt en auge, sobretot entre la gent més jove i no tan jove. No ho sé, com el veus, com el confrontaries, com creus que ens hem de sentir davant d'això que a vegades ens fa sentir que estem perdent el temps i que potser també s'estan apropiant de certs discursos que l'esquerra havia reivindicat, com la idea de treballar menys, de destinar esforços més cap a... No tant per una empresa, per una patronal, sinó cap a tu mateix, com a totes aquestes idees que són com confoses i alhora molt seductores, no? Com els hem de confrontar avui en dia? A mi em sembla molt difícil justament pel que planteges. De fet, al començament del programa dèieu, estaré jo vivint, no sé si era un pàrquing, un soterrani, no sé com hi ha en un lloc. No, probablement estaran vivint a un soterrani, però amb uns ingressos que vindran d'una habitació que té tokenitzada o amb una criptomoneda, que tal. Però el futur és bastant el mateix. És un tema complicat. Al final, el meme cultural, per dir-ho així, els diners al banc no rendixen, no? Els diners no han de rendir, el que rendix és el treball, no? I el que ens trobem és que molts d'estos actius que ens venen com a miraculosos no hi ha cap activitat productiva al darrere. Per tant, et poden explicar 1000 històries sobre com funciona la tecnologia blockchain, que té coses interessants. Però és com si, davant la bombolla dels tulipans d'Holanda, te parlaren de botànica. Així del que es tracta és que s'està especulant en un actiu i l'especulació per si, o sigui, no es tracta de fer una condena moral, es tracta de dir, això és una estafa piramidal, o sigui, això és una dinàmica, una estructura piramidal. Si no estafa, una estructura piramidal. L'últim, tonto. El Banc Internacional de Pagaments va treure fa poc un paper on analitzaven, no sé els autors, però el podeu buscar perquè no en fan moltes coses sobre criptos, on analitzaven com en moments de crisi o de turbulències molt fortes en el preu de la moneda pujaven molt les operacions, però els grans sortien i els petits entraven. Hi ha l'anècdota, que jo no sé si... segurament és mentida, no? I és llegenda urbana, però hi ha l'anècdota que Rockefeller, el famós inversor nord-americà,
pocs dies abans del crack del 29, de que esclatara el crack borsari, va decidir abandonar les seues operacions en borsa, deixar d'invertir, vendre les accions, perquè el que li estava netejant, no sé com se diu limpiabotes en català, però el que li netejava les sabates li va dir que estava invertint en borsa. Això que té molt de classisme darrere, al final reflectís el fet que moltes vegades en moments de bombolla immobiliària de pic, el que hi ha al darrere és una inestabilitat financera que és inherent al sistema, però és un tonto a l'últim. I el que es pilla els dits no sol ser, normalment, el més poderós. Si ho és, acostumen a rescatar-lo, té tota una sèrie de garanties. Però normalment qui acaba pillant-se els dits no sol ser el més poderós. Per tant, jo el que aconsellaria és, si algú vos diu que se poden fer diners del no-res, fugiu. Estic segur que algú n'ha fet. O sigui, estic segur que algú n'ha fet i que se'n seguiran fent. Per tant, potser vos sentiu com a tontos perquè estareu vivint en un pàrquing mentre ells van en iot. Però el més probable, o sigui, en algun moment algú ha de pagar això, perquè allà no s'està generant riquesa. Allà s'està generant un creixement de preu dels actius, una riquesa financera que no es tradueix en res. No s'han fet béns, no s'han generat serveis, no s'ha produït res darrere d'allò. Per tant, és un joc de suma zero, és un casino, a veure qui és l'últim que la ven amb guanys. El següent ja vendrà en pèrdues. Per tant, combatre culturalment aquest discurs em sembla difícil i ho he intentat moltes vegades, perquè la sensació és jo no vull ser tonto i si tu eres un pringat no és culpa meua i jo ho respecte, però jo diria, o sigui, enlloc nuguen els gossos amb llonganisses. O sigui, no es pot fer ric. No tothom pot fer-se ric del no-res. Alguns en faran i altres no. Si vols assumir el risc, endavant. Però sabent que el risc és altíssim i que en algun moment això esclatarà. Doncs moltes gràcies, Carles. Hem entès moltes coses, almenys jo personalment. Sí, una gran classe magistral, gràcies. Bueno, gràcies a vosaltres per convidar-me i aguantar-me, que no és poc. No, ha sigut molt interessant, gràcies. I això és com dir-t'ho. Al podcast de l'escola, Guillem Agulló. Ens veiem el mes que ve. Gràcies.